Hola, benvinguts i benvingudes a l'explicació del Batxillerat Internacional a l'Institut Moisès Broggi. Jo sóc el coordinador, Jaume Silvestre, i en aquest vídeo també intervindrà la meva companya, la coordinadora Núria Rojas. Comencem. La primera pregunta que ens hem de plantejar és què és el Batxillerat Internacional. Bé, es tracta d'un tipus de batxillerat organitzat per una institució anomenada Batxillerat Internacional i que s'imparteix arreu del món, tant en centres públics com privats. En el nostre cas, el Moisès Broggi és un centre públic que ofereix aquest tipus d'estudis des de 2016. En concret, el batxillerat internacional s'imparteix tant a primària, secundària, batxillerat i cicles formatius. El programa de diploma, que és el que oferim a batxillerat, doncs representa una formació completa i holística en relació amb el tipus d'assignatures que estudien els alumnes, que fa referència a totes les matèries des de diversos àmbits, tant científic com humanístic. Les característiques que un alumne o alumna hauria de tenir doncs, fan referència a una mentalitat oberta, a un alumnat que estigui motivat pels estudis, amb una capacitat d'organització que sigui autònoma i que tingui una certa disciplina per poder seguir aquests estudis que impliquen doncs, una certa exigència, en el nostre cas augmentada perquè es tracta d'uns estudis que s'han de combinar amb el batxillerat LOMLOE, és a dir, l'alumnat acabarà amb una doble titulació, tant el batxillerat internacional com el batxillerat nacional. Per què estudiar el batxillerat internacional? En aquesta diapositiva hem agrupat els beneficis en la vessant personal i la vessant acadèmica. Pel que fa als beneficis personals, considerem que permeten conèixer tant l'entorn local com internacional, ja que es posa el focus tant en l'aspecte més proper com l'specte més global. A més, estimula els alumnes a pensar de manera crítica i a qüestionar-se doncs, certes assumpcions que tenien fetes. I per últim, l'alumnat es troba amb un grup classe motivat, ja que tots ells disposen de certes afinitats i certes maneres de treballar, que això certament doncs, estimula el coneixement. Per altra banda, com dèiem abans, al final dels 2 anys de batxillerat, doncs, l'alumnat acaba amb una doble titulació i la titulació del batxillerat internacional doncs, permet l'accés de manera més directa a universitats d'arreu del món si és la voluntat de l'alumne o l'alumna estudiar a l'estranger. Pel que fa a l'estructura del batxillerat internacional, en concret trobem 6 matèries que s'han de cursar a banda dels elements troncals que en diem. Aquestes matèries representen els àmbits lingüístic, humanístic i científic, és a dir, tot l'alumnat ha de cursar matèries d'aquests àmbits. Nosaltres oferim un itinerari científic i social, com veurem després, però al cap i a la fi tot l'alumnat ha de cursar elements o matèries, millor dit, de totes aquestes disciplines. Les assignatures es poden cursar tant a nivell mitjà com a nivell superior. La diferència principal és el nombre d'hores, 150 a nivell mitjà i 240 a nivell superior. A banda, hi ha algunes matèries que sí que es diferencien quant al contingut. A banda, els elements troncals que hi trobem són teoria del coneixement, creativitat, activitat i servei, cas, i la monografia. La monografia seria similar al treball de recerca, mentre que teoria del coneixement seria una assignatura de pensament i reflexió crítica. Actualment, el nombre de places que un institut públic pot oferir és de 25, com és el nostre cas, i tot l'alumnat que cursa el batxillerat internacional acabarà amb una doble titulació, com dèiem abans, batxillerat internacional i batxillerat LOMLOE o estàndard. Bé, com ha comentat el Jaume, en l'Institut Moisès Broggi es cursa el batxillerat internacional i el batxillerat nacional. Ara, a continuació, comentarem breument quines són les àrees de coneixement que té el batxillerat internacional. Les àrees de coneixement inclouen diferents matèries. Hi ha 6 àrees de coneixement, en el Broggi fem 5 d'elles. A un dels blocs, a una àrea, l'àrea d'adquisició de llengües, aquí es fa la llengua B, l'anglès, a nivell superior.
L'àrea de coneixement d'estudis de llengua i literatura es fa llengua A, llengua i literatura espanyola, a nivell mitjà o a nivell superior, segons triï l'alumnat. En l'àrea de coneixement d'individus i societats tenim dues matèries. D'una banda, empresa i gestió, que és a nivell mitjà, o història, que és a nivell mitjà o nivell superior. D'altra banda, tenim l'àrea de coneixement de les matemàtiques, on hi ha les matemàtiques de nivell mitjà i les matemàtiques de nivell superior. El bloc de ciències inclou les matèries de biologia, física i química. A l'Institut Moisès Broggi, el batxillerat internacional es pot cursar des de la variant, des del vessant científic, el batxillerat científic, o bé el batxillerat social. En aquesta diapositiva i la següent hi ha l'explicació de les matèries que s'estan cursant aquest any. Per tant, aquí apareixen les matèries tant de l'AIBI com les matèries LOMLOE que ha de cursar l'alumne, tot i que estem esperant el decret de nou batxillerat. Per tant, les matèries podran canviar respecte al que hi ha en aquesta taula. En aquesta diapositiva apareixen les matèries del batxillerat social. Hi ha algunes que són comunes, tant al científic com al social, com pot ser el català o l'educació física que es fa a primer curs, i després hi ha altres que són específiques segons l'itinerari. La combinació dels dos batxillerats, obtenir la doble titulació, implica una càrrega horària bastant elevada. Això vol dir que la jornada comença a les 8 del matí, fan de 8 a 2:30 tots els dies de la setmana, i dilluns i dimarts, a més, fan classe de 3:30 a 6:30. Per tant, per tal de poder cobrir doncs, totes les matèries de la doble titulació. Com s'avalua en el batxillerat internacional? El batxillerat internacional té un doble sistema. Una avaluació que s'anomena externa, que està realitzada per correctors de l'organisme internacional, del batxillerat internacional. Aquests exàmens poden ser de diferent tipologia, pot ser un assaig, pot ser un examen amb preguntes de resposta curta, interpretació de dades, interpretació de fonts, estudi de cas, opció múltiple, tot això en funció de la particularitat de cada matèria. Els exàmens es realitzen aquí, en el propi institut, seguint totes les pautes que el batxillerat internacional exigeix. Pot venir un supervisor extern a veure el compliment d'aquestes instruccions. I aquests exàmens s'envien i són corregits, com ja diem, externament. D'altra banda, hi ha el que s'anomena avaluació interna. Aquesta està realitzada pel professorat del centre, també és de diferents tipologia. Poden ser proves orals individuals, per exemple, d'anglès o literatura espanyola, o investigacions d'història o d'empresa i gestió, o d'exploracions matemàtiques o investigacions de l'àmbit científic, de la biologia o la química, així com els assajos de teoria del coneixement. Són avaluats pels professors del centre, seguint les pautes i criteris que marca de manera molt estricta l'organisme internacional, i després aquestes proves són moderades. Això vol dir que s'agafa una mostra de les nostres valoracions i és corregida també, en aquest cas, externament. Per tant, és una moderació de les notes que nosaltres estem fent. El batxillerat internacional, les matèries s'avaluen de 1 a 7 punts. La puntuació màxima és de 45. I el programa es considera superat si s'obté un mínim de 24 punts. Sempre creativitat, activitat i servei, que és una de les matèries troncals, ha de resultar amb un apte. Teoria de coneixement i monografia es valoren de forma combinada de 1 a 3 punts. Pel que fa a requisits d'accés al batxillerat internacional, en aquesta diapositiva teniu detallats quins són en concret. Uns requisits que són consensuats per tots els batxillerats internacionals dels centres públics de Catalunya. En primer lloc, la nota d'accés és de 8, una mitjana de 8, entre primer i tercer d'ESO. En segon lloc, s'han de realitzar unes proves competencials de matemàtiques i d'àmbit lingüístic o de reflexió crítica, que es fan un dia determinat al matí. Finalment, s'ha de fer una entrevista personal a l'aspirant i a la família. Durant aquesta entrevista, alguna de les preguntes es pot fer en anglès
si l'alumne o l'alumna no ha presentat cap certificat d'anglès. En aquesta diapositiva us hem deixat una sèrie de preguntes freqüents que possiblement deveu tindre, tant la família com l'alumnat, i per això us remetem a la pàgina web de l'Institut on teniu detallada aquestes i altres preguntes que segurament us deuen sorgir. Per tant, us deixem a la vostra discreció que busqueu aquestes preguntes a la pàgina web de l'Institut. Precisament en aquesta diapositiva us deixem les maneres que teniu de trobar-nos virtualment. En primer lloc, us deixem l'adreça de correu electrònic del Batxillerat Internacional on podeu adreçar-nos qualsevol pregunta concreta que tingueu. En segon lloc, apareix l'adreça web del Batxillerat Internacional on també hi trobareu la informació que dèiem anteriorment pel que fa a les preguntes freqüents o també el dossier d'informació del batxillerat. Igualment, si hi feu una ullada, podeu trobar aquest mateix vídeo, informació pel que fa a portes obertes o informació pel que fa a les diferents assignatures del Batxillerat Internacional. Finalment, es podeu seguir també a través de Twitter o Instagram. Finalment, per anar acabant aquesta breu presentació, us deixem en pantalla aquells instituts que actualment ofereixen el Batxillerat Internacional. Es tracta d'instituts públics i actualment, com veieu, el nombre és de 8 instituts públics, els quals durant els propers anys possiblement s'hi incorporaran més. I fins aquí, moltes gràcies per la vostra atenció.